fer de les ciutats uns espais més sostenibles. Aquest és el gran repte del MedCités, una xarxa formada actualment per 27 ciutats de la Mediterrània que treballa en aquesta línia des de fa més de 20 anys. Durant dos dies se celebra a la Casa Llotja de Mar de Barcelona l'Assemblea General, en la que els representants d'aquests països debatran sobre noves estratègies comunes per a un futur més sostenible. La sostenibilitat no és una amenaça, sinó una oportunitat econòmica se materializa en un ahorro económico y un menor coste medioambiental. Se pueden, por tanto, impulsar iniciativas contra el cambio climático y dar respaldo a la creación de economías eficientes. Totes aquestes accions tenen com a objectiu millorar la qualitat de vida dels ciutadans. En aquest sentit, l'alcalde Xavier Trias ha destacat l'aposta que Barcelona està fent sobre les noves tecnologies aplicades a les persones. Per això és important que nosaltres tinguem aquí el Congrés de Smart City. Creiem que és una nova economia que s'ha de desenvolupar a tota la regió mediterrània. Pels nous membres, participar en aquesta xarxa significarà tenir una eina que reforçarà els governs de les ciutats i contribuirà a la qualitat de vida dels ciutadans treballa en projectes de mobilitat, promoció econòmica o d'urbanisme, però en clau de sostenibilitat, permetrà que en un futur els països de la Mediterrània continuïn sent un referent internacional en aquest àmbit.